Em dic Roger Ribó i sóc el director de l'obra Et vindré a tapar. Hola, sóc la Maite Bassa i sóc una de les actrius d'Et vindré a tapar. Soc la Blanca Soler i sóc una de les actrius i creadores d'Et vindré a tapar i de la companyia Espai en Construcció. L'obra Et vindré a tapar és un viatge que fan tres amigues durant el 1940, fa un any que s'ha acabat la guerra, i a una d'elles no li ha tornat el marit, fa un any que no en sap res. Com a bones amigues decideixen emprendre aquest viatge i aquesta aventura juntes. Cap a allò desconegut, no saben què es trobaran i durant el camí doncs, es van trobant coses, personatges que les van guiant per arribar a descobrir la veritat. És una història d'aventures, és un viatge interior a la vegada del viatge que fan i és una història d'amistat. Vam començar parlant del text i volíem fer una obra sobre les dones que treballaven al tèxtil català i aquí vam trobar ja una sèrie d'elements que s'han mantingut a Et vindré a tapar, que són tres dones, una amistat i un viatge en búsqueda d'algú que no està present. Quan estàvem treballant ens n'adonàvem que necessitàvem homes, que no hi havia homes, i vam acabar parlant de la falta d'homes. I llavors era com, ostres, la falta d'homes, la falta d'homes, la falta d'homes, sembla que estiguem parlant de la postguerra i de les dones a qui no van tornar els marits. I a partir d'aquí vam dir, per què l'home no està present? És perquè està desaparegut. Ah, si està desaparegut és que li ha passat alguna cosa. I la manera de portar-ho a la nostra realitat era immediata a parlar dels desapareguts de la Guerra Civil. I a més, es barrejava que el Roger i l'Elisenda, que són el director i la productora de l'obra, tenen un cas real d'un desaparegut de la Guerra Civil que finalment van acabar trobant en una de les fosses comuns que s'han descobert. I tot plegat va venir com molt rodat. De cop vam trobar la idea de les tres amigues que ja havíem trobat, la història dels desapareguts i un cas real que teníem. O sigui, era perfecte per ajuntar-ho tot. El procés creatiu ha estat, jo crec que com els processos creatius, ha tingut els seus moments alts i baixos. Al principi és sempre com molt divertit perquè tot és possible i aleshores és una allau de personatges, de situacions. El que és més complicat és posar-les en ordre i donar-los una lògica, una coherència i una narrativa. Però un cop trobes el què vols explicar, és com que tot va anar molt rodat. Nosaltres treballem a partir d'improvisacions, plantegem temes, provem escenes, provem situacions. Una companyia de creació col·lectiva i a partir d'idees, possibles situacions, possibles escenaris, començàvem a treballar improvisacions. A partir d'aquestes improvisacions sortien petits trossos de diàleg, després es feia una dramatúrgia i es començava a retreballar les escenes, això era una part, i després l'altra part era posar-hi música, treballem sempre amb música en directe, i a través de la música crear totes les transicions entre escenes i els moments més poètics, perquè sí que ens agrada molt com a companyia treballar la història que estem treballant, però posar-hi tota la transposició poètica teatral per tal d'estimular la imaginació del públic i no donar-ho tot mastegat. Just el moment en què és com aquesta espècie de catarsi en què hi ha un imaginari, tant per part de la gent que està a escena com per part del públic, que en aquell moment s'uneix i es fa comú. I aleshores és com una espècie de màgia en la que tothom, el seu imaginari, va petar al mateix lloc i és compartit. I aquells moments compartits trobo que són especials. Saber que estan vius i que estan respirant amb tu i que l'estan visquent amb tu i veure les reaccions de les cares, perquè a més fem un teatre estan molt a prop nostre, els veiem, gairebé els sentim respirar. I és això, tot el que es crea quan està tothom allà mateix, a l'obra, és molt bonic. Per mi és la capacitat de, en un moment concret, poder explicar una cosa que arribi a la gent i que la transformi de forma profunda i que un seguit de persones vinguin a formar part durant una hora d'un ritual, podem dir, i que quan surtin siguin diferents de quan han entrat. La creativitat és una manera d'entendre
les coses i és una manera de voler aportar la teva pròpia visió sobre una temàtica. La creativitat per mi és expressar a través de moltes mentides una veritat compartida per molta gent. Com materialitzar a través d'alguna expressió artística o artesana el que un pensa o sent. Canviaria les etiquetes. Penso que és una escena l'escena teatral catalana està molt compartimentada i és com tu què fas, no? Tu ets director, tu ets actor, si ets director, ets director, si ets actor, ets actor. Si fas teatre de text, fas teatre de text. Si utilitzes dramaturg o dramaturga, utilitzes dramaturg i dramaturga, i si fas creació, fas creació. I jo penso que hi ha moltes divisions i molta necessitat d'etiquetar i que el que faria seria unir-ho per treballar tots una mica més junts. Fan falta més dones a tot arreu, a l'equip tècnic, a dramatúrgia, a direcció, actrius, els papers de les dones que siguin més interessants, si us plau, que no siguin només la dona de, l'amiga de o la mare de, sinó que crec que s'està començant a fer, però encara falta molta feina. Falten dones dirigint teatres també, per exemple. Una revolució. La faria més oberta, més justa, més solidària i més equitativa. Jo penso que sou uns herois. Penso que aquestes petites sales són les úniques que es poden permetre el luxe d'arriscar com arrisquen i d'apostar per les noves companyies, que són realment les sales alternatives que tenim ara aquí. Amb qui anem de la mà, diguem, nosaltres com a companyia petita, on tenim l'oportunitat i on se'ns cedeix aquest espai per poder jugar, imaginar i mostrar aquesta feina. Que és una feina de valents, que hi hagi sales petites que apostin per companyies noves, que apostin per formats nous i que realment la programació que es fa a les sales petites a mi em sembla superinteressant. Que es pot aprendre de tot i de tothom. Que crear una obra de teatre no es pot fer de forma ràpida. Que al final, si vols fer alguna cosa, t'ho has de fer tu. Nosaltres, per exemple, vam començar a treballar amb Et vindré a tapar quan no sabíem ni si ens programarien. Però, no sé, vam ser tan tossuts que al final, doncs mira, ja portem gairebé 5 anys rodant amb Et vindré a tapar. Poder seguir creant obres de teatre que ens vinguin de gust fer. Doncs poder viure algun dia de la feina que fem com a companyia. Que moltes companyies puguem tirar endavant i més moviment amunt i avall. Doncs ser feliç i poder seguir fent el que m'agrada. Ja està, jo amb això em conformo. Ser feliç. Salut, amor, felicitat. I viure-la. Viure-la i gaudir-la, bàsicament, la vida. Sí. Sigui el que sigui, però està allà. Bueno, doncs veniu a veure Et vindré a tapar, és una història d'aventures, és una història d'amistat, és una història de dones, són les dones que expliquen una part de la història que no s'ha explicat. Veureu que fer obres sobre memòria històrica també inclou l'humor. Hi ha aventures, hi ha humor negre, hi ha crítica, hi ha poesia. Creiem que és una obra que, si més no, toca algun lloc de dins de cada persona. És una obra que ens acarona i ens acaricia durant una estona, però que després ens fot 4 hòsties.
I, no sé, veniu, fa 5 anys que la fem, o sigui, alguna cosa devem estar fent bé si encara ens programen. Veniu, segur que us agrada, i si no us agrada, doncs ja ens foteu la bronca després. Virgen